I el Futbol Club Benavent. Final d'aquest partit entre el Futbol Club Benavent i el Manlleu. I la veritat és que ja ho he comentat amb altres companys que al marcar la primera jugada de primera part i la primera jugada de segona part doncs, ha sigut bastant determinant. Evidentment, en aquest camp i sobretot he de reconèixer que és una llàstima perquè aquest equip del Benavent doncs, té molts conceptes futbolístics i m'ha agradat bastant en molts moments del partit, sobretot des del punt de vista de tindre la pilota i de jugar doncs, amb possibilitats. Doncs sabien que en qualsevol possibilitat ells podien ficar-se en el partit. Han defensat força bé, hem fet la feina que teníem de fer i al final doncs, ens hem portat els 3 punts que són molt importants per nosaltres. Sí, estàvem avisats de que evidentment hi havia dos o tres elements molt perillosos amb ells, que el Planagumà sobretot, que és el delanter, el golejador amb ells, que a la mínima que té la fica dintre, i aleshores doncs, bueno, hem tingut jo crec que molta mala sort amb aquests 2 primers gols, tant a la primera part com a la segona, al primer minut, i aleshores això doncs, ens ha trastocat una mica els plans que teníem previstos durant el partit. No? Tot i així, destacar per damunt de tot el comportament de l'equip, una actitud irreprotxable durant tot el partit, l'equip ha intentat jugar la pilota durant tot el partit, que això és el que ens caracteritza i evidentment el que ens ha de portar a tirar endavant, i a partir d'aquí doncs, bueno, a seguir treballant i que la sort ens acompanyi aquest any un pelet.